las jornadas que se hicieron en Terraza, aquí en Terraza el año pasado. Estaba allí, vio el proyecto, se enganchó, dijo, quiero llevar esto al Instituto Santa Eulalia, las personas de la ciudadanía en general pudiesen romper esta barrera. Para hacer rosas, libras, también es lo que deia, ¿no? Para una parte y para las tradiciones populares, para que aquest col·lectiu potser a casa no las té tan presentes, ¿no? Una experiència molt interessant, no? Vull dir, aquí no, perquè diu, porto el meu fill aquí en aquesta escola, però si tots són estrangers. Ells també ens han ajudat. Si queréis aportar... Ja he dit tot. És ara hem de treure pedres, ara hem de tallar branques, però, bueno, un cavall és un animal que per mi és molt maco. Aquest cavall, doncs, jo també he tingut el gust de fer molts anys d'aquesta experiència.